El Col·legi Espuig de Lloseta ha patit un robatori acompanyat d'actes vandàlics que han afectat greument les instal·lacions de dos edificis del centre. Així com veureu, han quedat algunes de les aules. N'han romput mobiliari i han deixat pintades a les parets. La Guàrdia Civil ha obert una investigació per identificar els autors dels fets. La Conselleria d'Educació ha condemnat aquests actes. Ara ja hi fan feina per recuperar l'estabilitat del centre abans de l'inici de curs.